Avui farem la quarta recepta de bolets de la temporada. Farem un entrepà de trompetes de la mort o un biquini de trompetes de la mort, diguem-li com vulguem. És una recepta també de la gourmeteria que a nosaltres ens agrada molt. La veritat és que està de mort, com les trompetes. Per fer-lo agafarem 50 grams de trompetes de la mort, una ceba tendra petitona, mantega, 4 llesques de pa de motlla, els hi traiem la crosta perquè ens quedi millor, i en aquest cas el pa de motlla l'hem fet nosaltres. Si de cas un dia ja compartirem la recepta amb vosaltres. I llavors també formatge així tallat finet que vagi bé per fondre. Ja he trinxat la ceba i ara estic tallant també petites les trompetes. Les he rentat ben netes, que no tinguin gens de terra, i ara ho posarem a fer tot. Ja ho tenim tot ben tallat i ara ho posarem tot en una paella amb mantega. A la paella calenta hi poso un trosset de mantega que es fongui i en aquesta mantega fosa hi tiraré la ceba i també les trompetes. Jo no les he salat ni pebrat, però si us agrada més fortetes de gust, també les podeu salar. I això ho deixarem que se sofregeixi fins que quedi tovet. Mentre se'ns van fent els bolets, en una altra paella torrem una mica el pa, també hi he posat una mica de mantega. El torrarem que quedi rosset. Un cop torrats per les dues bandes, les llesques de pa les omplirem amb la barreja de bolets i ceba. L'he tingut uns 7-8 minuts al foc, la ceba ja està toveta i les trompetes també ja estan fetes. Aquí comencem a muntar el nostre biquini. Ara el tallaré per la meitat, més o menys, i el posaré a sobre una safata i a sobre hi posaré mig tall de formatge. El forn, mentrestant, l'estic preescalfant a 190 graus, sense aire, i quan el tingui calent ho posaré 2 minuts. I ara ja els tenim a punt per posar al forn, aquests 2 minutets. I després dels 2 minuts al forn ja els tenim a punt per menjar. Bon profit!